Història de Xixona al balcó, capítol 21. La excavació del castell. Va ser el pare Vetla qui, al llarg de la dècada de 1940, va excavar el castell. Resulta molt difícil averiguar exactament quan ho va fer, perquè portava 3 o 4 excavacions sempre al mateix temps. En 1940 es va fer càrrec de reorganitzar el Museu Arqueològic Provincial i com no tenia material d'època medieval, va decidir excavar el nostre castell. Al llarg de l'any 1940 va fer una primera fase i una segona fase es va produir al voltant de l'any 1948 perquè tenia que inaugurar el museu i segurament li faltava alguna peça que va vindre a buscar. Quines zones va excavar? Va excavar 2 zones. Una, la Torre Grossa, i una altra, la part interior de la primera línia de muralles. En la part interior de la primera línia de muralles va trobar un carrer format per unes 3 o 4 vivendes que estaven adossades a la cara interior de la muralla. Aquestes vivendes eren de xicotet tamany i tenien murs de maçoneria enllestit en fang i relluïdes per algeps. Tenien un teulat pla sense teula i possiblement portes de fusta cap a l'exterior. De totes elles, la més interessant és la que estava més al sud, la que va anomenar ell Casa de l'Artesà, perquè va trobar una casa, un taller per a treballar l'os, i això és una cosa excepcional, perquè soles es trobaven en els palaus reials. Ja saps, jo em quede a casa. Queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.